Última hora. Es busca un jove acusat de desaparició... Mama, canvia d'emissora. Hola, voleu alguna cosa? Un cafè amb llet, sisplau. Perdona, estàs bé? Ostres, tu ets el cambrer d'abans, oi? Te'n recordes de mi? Sí, ets el cambrer del forn. I què fas per aquí? Vic al pis de la cantonada, i tu? Al bloc B? Jo m'acabo de mudar aquí, sóc nou. Al bloc B, som en segona. Bueno, pues t'acompanyo cap a casa. Anem. On vas tan d'hora? Vaig a treballar, que tindràs de matí, tu? Jo vaig a l'Insti, doncs si vols anem plegats. Sí, anem. Som-hi. Hola! Hola. Us en recordeu del cambrer del bar d'ahir a la tarda? Resulta que s'ha traslladat a viure al meu bloc de pisos i, buah, és que no us sembla guapíssim? A sobre m'ha acompanyat avui a l'Insti i és super agradable amb mi. És com si el conegués de tota la vida. Que maco, tia. Júlia, vigila. No confiïs tant en la gent que no coneixes. Mai et pots alegrar per mi? Voleu anar a prendre alguna cosa? Jo no puc, tinc entreno. Va, jo sí. Vale, vols que anem al fort del poble? Vale, anem. Adeu, fins demà! Quina gana! Per què no ve ningú a demanar-nos? Ja vaig jo. Buah, el Miqui m'acaba de dir si vull anar a sopar a casa seva. A sobre m'ha dit que ha canviat el torn per mi i per estar amb mi aquesta nit. Sabia. Sabies el què? No veus les intencions que té? Ha aparegut de cop i volta i l'acabes de conèixer. No saps si el nom que t'ha dit és realment el seu. Per no parlar que s'ha mudat a viure 2 cases més enllà. No veus les intencions que té? Estàs exagerant. Júlia, oblida't d'ella. I ara com li dic que no vull anar a sopar amb ell? Sap on vic i em fa por que vingui o qualsevol cosa. No hi ha problema, pots venir a casa meva. Segur? Sí, vine. Tinc molt poca bateria, puc anar a buscar un carregador? Sí, a la meva habitació a la tauleta n'hi ha un. Agafa'l. Vale.
sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs, seek it out and ye shall find.